crec que transmet Maristes són els valors de família, d'unió, de senzillesa, d'humilitat i de grup. Doncs jo penso que hi ha dos valors que són molt importants. El primer d'ell és l'esperit de família, no? Com quan les persones que atenem, els infants, les famílies o els joves, no? En alguns dels casos poden venir i sentir-se com a casa, i a la vegada també l'acompanyament 360 que podem fer, no? L'acompanyament que fem a tots els infants, les famílies, en tots els àmbits de la seva vida. A veure, per mi, a nivell dels meus infants, sobretot la proximitat amb els monitors. La veritat que jo amb els que estan els meus infants és una relació bastant pròxima, i quan té algun conflicte i tal, en equip ho solem resoldre i molt bé, la veritat. I això s'agraeix. Que estiguis informada i tal, et dona tranquil·litat. A vegades, quan penses allò diferent que ofereixes, em ve coses molt senzilles, com és la familiaritat que tenim, aquesta confiança, aquest tracte hiperpersonalitzat, aquesta alegria real de compartir camí, aquest voler trobar-nos rostre a rostre, vull dir, ni per sobre ni per sota, no? O sigui, acompanyar persones com a persones que som. I també aquest punt que jo penso que entre tots els que estem treballant a les obres socials maristes tenim, que és que estem molt contents i orgullosos del que hem aconseguit i del que estem fent, però que hi ha un punt que estem buscant allò per sortir del que ja portem fet i millorar. Doncs seria això, ganes de créixer, satisfacció i orgull del que hem fet i tracte personal, d'estima i d'amor.